Com va anar la teva última trobada internacional? Ostres, va ser molt interessant perquè va ser una oportunitat per trobar-nos amb altres joves de tota Europa i per tant compartir també tots els reptes que tenim a nivell ambiental, de participació, democràcia i també una oportunitat per trobar-nos aquells que estem participant també des de l'escoltisme i el guiatge. I a més, és de vital importància que els agrupaments puguin participar de totes aquestes trobades, que sàpiguen de l'existència d'elles i que a més ens puguin contactar a l'àmbit per tal que nosaltres puguem ajudar a promoure totes aquestes trobades i que ells puguin ser partícips també. Doncs com bé dius, Núria i Marta, aquestes oportunitats a nivell europeu són molt importants, però no hem de deixar de pensar que l'escoltisme i guiatge és un moviment mundial i que té lloc a tots els continents i és molt enriquidor quan participes com a comissari internacional de trobades, de veure que aquests reptes que a nivell europeu tenim que també són compartits, però també obrir aquesta visió i veure que diferents regions tenen diferents reptes. Per aquesta raó, els comissaris internacionals tenim la missió de participar a les conferències mundials per construir programes que puguin donar resposta a aquests reptes i des de l'escoltisme i el guiatge deixar el món millor de com l'hem trobat. Des de l'àmbit internacional, un dels reptes que tenim és el fet que els agrupaments ja no només vagin a fer campaments internacionals, sinó que a més també puguin treballar en un projecte que creï incidència en el territori, ja sigui aquí o en el lloc que vagin a fer-lo, no? Exacte, també aquest repte de fer arribar tota aquesta informació i oportunitats en els agrupaments perquè puguin fer-ho servir i participar en trobades internacionals, també a través dels centres escoltes i guies internacionals, i no només això, sinó participar com a voluntariat a nivell organitzatiu de totes aquestes trobades. I a més, pel que fa a les relacions internacionals, tenim el repte de donar a conèixer l'escoltisme i el guiatge que fem aquí a Catalunya, des de Minyons Escoltes i Guies a través de la Federació Catalana, participar dels esdeveniments internacionals i aportar el nostre granet de sorra a la vegada que també aprenem i portem cap aquí a Catalunya bones iniciatives que es duin en altres països.